darrer programa ens vam quedar realment molt sorpresos en aquesta problemàtica. Els estem parlant de l'impost de successió. És aquest impost que totes les persones que vulguin disposar de les herències han de pagar. Doncs bé, què ha passat? Doncs que ara han demanat ja finalment la suspensió d'aquest impost. Sí, és un tema que s'ha publicat en molts mitjans de comunicació. Hem de dir que Catalunya paga un dels impostos de successions més alts de tot l'Estat. Què ha passat ara? Doncs que Convergència i Unió ha demanat al govern tripartit que s'utilitzi part dels recursos que han aconseguit amb el finançament per suprimir definitivament l'impost de successió. Què ha dit el govern tripartit? Doncs que no. Això sí, el Consell d'Economia i Finances, el senyor Antoni Castells, ha reconegut que de vegades es donen situacions molt sagnants i que, per tant, sí que es planteja la possibilitat, almenys, de fer una petita reforma. Estem parlant d'una plataforma que està liderant tot aquest moviment que es diu Pro Impost de Successions a Catalunya, que té una pàgina web que es diu nosuccessions.org, i el que diu amb la seva pàgina web és que realment els catalans estem discriminats, almenys amb aquest impost de successió. Amb l'altre ja parlarem més tard. Així que a l'altre cap de fil tenim el senyor Jesús Zamarreño i Ric, membre de No Successions. Bona nit, Jesús. Bona nit, Miquel i Alexandra. Jo no sé, Jesús, si finalment Convergència i Unió farà suficient pressió i força perquè part d'aquests recursos que finalment hem arribat a un acord de finançament, o això sembla, o si realment el senyor Castells s'està plantejant d'alguna manera modificar aquest impost de successions i que no estranguli a la gent que rep una herència, no? Està clar, el cas és que ell parla de que amb la configuració actual es donen alguns casos sagnants, com si fossin excepcions, i això doncs, és difícil de creure, perquè és una situació comú que afecta a la classe mitja, a la classe treballadora, afecta a tothom, i no li trobo cap explicació de per què a la resta d'Espanya ha d'estar aquest impost reduït a un 99% i aquí siguem tan tontos que no siguem capaços de fer-ho. Home, jo no crec que siguem tontos. És de ser ben intel·ligents per part del govern que no vulgui eliminar aquest impost, perquè suposo que si és tan i tan elevat, doncs ells deuen guanyar molts diners. Perquè hem de parlar que moltes famílies amb aquest impost de successió malven moltes vegades la seva herència, s'hipoteca i de vegades ni tan sols la disfruten perquè l'impost de successió requereix moltes vegades un 30% de l'herència que perceps, no? Naturalment, així és, i per això doncs el meu raonament de que això no són casos excepcionals, sinó que això és el més habitual, i és una llàstima de que en un article d'ahir en el que el senyor Castells va dir això que vostès han explicat ara i es va escudar en que les restes d'autonomies d'Espanya que han tret aquest impost són del Partit Popular, com si això fos l'excusa per no fer-ho, a part de que no és cert, perquè, per exemple, Castella-La Manxa o Cantàbria o Balears o Euskadi, que ara està governada pel PSOE, no tenen aquest impost. Per tant, no val l'excusa de que la resta d'Espanya l'han tret les comunitats del Partit Popular, també l'han tret les comunitats del PSOE. A més, sí, perdona, continua, Jesús. No, que llavors, escudant-se amb això, diu que el que hem de fer és mirar a Europa, i que a Europa aquest impost existeix, i per tant, doncs, ell es manté de que l'ha de mantenir aquí, perquè com que Europa existeix, però, esclar, el que no diu és que, primer, que no és cert que existeixi a tota Europa. Doncs, per exemple, Portugal, la tenim aquí al costat i no existeix aquest impost. Malta, Polònia, Xipre, Luxemburg, Àustria, Itàlia, República Txeca, multitud de països, fins a 15, inclòs Suècia, on el va treure el Partit Socialista amb els vots de recolzament del Partit Comunista, no tenen aquest impost. Per tant, doncs mirem a Europa, mirem aquests països que tant ens agrada mirar-nos. Jesús, perquè a més, perdona que t'interrompi, a més està parlant en aquest article, es podia llegir que grans fortunes es domicilien a altres comunitats autònomes precisament per això. Què hem de fer la resta de catalans? Fer el mateix encara que no tinguem una gran fortuna? Però esclar, que aquest és el problema. Nosaltres som assalariats, som treballadors, som gent que ens guanyem les garrofes aquí, i què hem de fer? Una emigració en sentit contrari com les que hi ha hagut en els anys anteriors? Tampoc podem. Ens hem d'aferrar a la feina que tenim aquí, a l'habitatge que ens ha costat tants esforços pagar al llarg dels anys. No està a la nostra mà de treballadors simples i normals al fer el que sí que poden fer les grans fortunes i que gràcies a això deixen de pagar l'impost i en canvi només ens recau sobre els treballadors assalariats i classe mitja.
Doncs Jesús, moltes gràcies i esperem que almenys amb la vostra recollida de signatures el govern tripartit ens escolti i suprimeixin o almenys redueixin aquest impost de successions. Moltes gràcies, Jesús Zamarreño, membre de No Successions. Jo espero que amb això, si més no, si el treguin o no el treguin, almenys els ciutadans prenguin consciència de quin és el problema i ens ajudin fent pressió també en aquest sentit. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Gràcies, bona nit. Gràcies, Jesús. Bona nit.